L'informe de les mancomunitats té com origen, com heu pogut veure, l'informe que elaborem cada exercici del compte general, on analitzem i fiscalitzem el retiment de comptes de tots els ens del sector públic local, els ajuntaments, els consells comarcals, les diputacions, l'AMB, els MDs i les mancomunitats. Tenim detectat, i heu detectat ja durant força temps, que de tot el sector públic local les mancomunitats són els que tenen el retiment més baix i reiteradament amb el temps. I d'aquí que es va voler analitzar-ho amb aquest informe. Aquest informe té com a objectius d'aquesta fiscalització, la primera, analitzar el lliurament, avaluant l'evolució de la tramesa del compte entre els anys 10 i 22 i identificar els incompliments reiterats. Per què des de l'any, aquests són aquests 13 anys, per què des de l'any 10? Des de l'any 10 la nostra llei de creació de la sindicatura, que és del 2010, ens obliga, i així vam fer-ho, vam posar en funcionament la relació d'incompliments a la nostra web per part de la sindicatura de tots els ens locals. I també per part de la Generalitat es va crear l'inventari públic de compliment d'obligacions. Per tant, vam agafar aquest termini que ja és prou ampli, però a més que ens ve lligat amb aquests dos paràmetres que ens ve la nostra llei i la creació també d'aquest inventari públic. Un segon objectiu era caracteritzar les mancomunitats, descriure les seves activitats, quins municipis en formen part i quines són les seves fonts de finançament. Un altre objectiu era fiscalitzar el compliment de legalitat, verificant l'adequació dels seus estatuts, la situació i cobertura de les places dels funcionaris habilitats nacionals i la tramesa d'informació econòmica financera. Heu pogut observar en l'informe, en el diagrama 2 de l'informe, a la pàgina 35, heu pogut veure les diferents obligacions de la tramesa d'informació i quines d'aquestes obligacions condicionen el pagament en quant a subvencions i transferències que tenen els drets als diferents ens en els pressupostos de la Generalitat. Com heu vist, hi ha el compte general, el retiment del compte general que ha de ser la sindicatura de comptes i llavors hi ha l'aprovació definitiva del pressupost, la liquidació del pressupost i l'estat del deute 31 del 12 que ho han de fer la Generalitat de Catalunya. Aquests 4 sí que comporten suspensió, si no estan presentats, suspensió de les subvencions o les transferències que van a càrrec de la Generalitat. En aquest informe crec que ha estat rellevant veure si a banda de l'incompliment de la tramesa també se'n tenien la resta d'obligacions i així ho hem fet. Hi ha un quart objectiu, que és el que hem aprofitat aquesta fiscalització per valorar les altres situacions administratives que té el cens del registre del sector públic local de Catalunya, comprovant els tràmits efectuats per la dissolució de les mancomunitats que estaven en situació de notació preventiva d'estat inactiu i aquelles que estaven inactives i que consten al registre, per tant de conèixer si s'havia formalitzat la seva dissolució o no s'havia formalitzat la seva dissolució. L'evolució d'aquest compliment d'aquests 13 anys ho hem titulat com una millora insuficient. S'ha pogut constar que aquest lliurament dins de termini va passar d'un 23,68 l'any 2010 a un 41,07 el 2022, tot i així creiem que continua sent un retiment molt baix. Com hem dit i hem manifestat, les mancomunitats se situen com a mínim amb tots aquests exercicis a 20 punts percentuals per sota el conjunt dels ens locals de tots els exercicis, essent per tant les mancomunitats, com he reiterat, les principals incomplidores de l'obligació de trametre el compte dins de termini. I això ve corroborat també amb les últimes dades publicades de l'any 23, que tenim publicades tant a Catalunya com al conjunt de l'estat espanyol, segueix aquesta dinàmica. Hem observat que amb aquestes dades publicades del 23, a Catalunya, dels 1.112 ens locals que tenim, al 23 hi havia 54 mancomunitats, el retiment ha estat dins de termini del 41%, ha estat força similar al del 22. En el reste del conjunt de l'estat espanyol, on hi ha 12.926 ens locals, d'aquests hi ha 935 mancomunitats, el retiment de termini ha estat el 31%. 10 punts per sota, tot i que ja dic, tot i que hi hagi aquesta diferència, acaben tenint retiments molt baixos. Sí que podem constatar, i això està constatat ja amb aquestes xifres i amb aquestes dades, que hi ha un comú denominador amb tot el que és el sector públic català i espanyol quant a les mancomunitats que tenen un retiment força baixos. Els requisits que vam dir les 9 mancomunitats incomplidores, que eren aquelles que en l'exercici 10-22 havien incomplert almenys o faltaven 3 exercicis per fiscalitzar en aquestes 9 mancomunitats. Són mancomunitats, com podeu observar, molt diverses en quant a territori, en quant a activitat i en quant a personal.
A gran tall, aquestes 9 hi ha la d'Aigües de Barsols, que té 5 municipis i ens faltaven 3 exercicis, la de l'Alta Segarra, que la composaven 7 municipis i faltaven 5 exercicis, la de municipis de l'Alt Penedès, que eren 10 municipis i faltaven 3 exercicis, la de municipis de Galzeran, que la conformaven 7 municipis i faltaven 9 exercicis, la de Fortià i Riumors, que són 2 municipis i faltaven 4 exercicis, la de Bisaura i All Lluçanès, que eren 6 municipis i ens faltaven 7 exercicis, la de Martorelles i Santa Maria de Martorelles, que són 2 municipis i ens faltaven 6 exercicis, i la de gestió de residus de l'Alt Urgell Meridional, que la formaven 8 municipis i faltaven 7 exercicis, i la intermunicipal de Verge dels Socors, que la formaven 4 municipis i ens faltaven 9 exercicis. Com hem dit, les característiques són molt diverses en quant a territori, activitats i personal. Les activitats desenvolupades, com hem pogut observar, hi ha des d'abastament d'aigua potable, la de gestió de residus de sòlids urbans, la de residència d'avis, les infraestructures i equipaments, els serveis educatius i socials i cementiris i activitats funeràries. De l'informe hem constatat que hi havia 3 mancomunitats que exercien competències que no estaven previstes en els seus estatuts, que és la d'Alta Segarra, la de l'Alt Penedès i la de Galzeran, i 3 municipis que exercien competències no previstes en els articles 25, 26 i 27 de la Llei de Bases, que és el Bisaura Lluçanès, la Verge dels Socors i l'Alt Penedès. Totes elles, perquè així podien fer-ho, van continuar desenvolupant l'activitat, malgrat aquest tipus d'incompliments, amb execucions pressupostàries superiors al 80%. En la recerca dels motius d'aquest incompliment hem volgut també, dintre d'aquesta recerca, vam voler comparar l'estructura econòmica de les mancomunitats que van trametre el compte general d'aquelles que no van trametre el compte general. Per tant, vam comparar aquesta estructura, per tant, despeses i ingressos, amb les obligacions reconegudes netes i amb els drets reconeguts nets. Com podeu observar en el gràfic, en el de l'esquerra, la distribució econòmica és força similar. En canvi, en el cas de l'ingressos, i aquest ens pot donar una pista, sí que la distribució és molt diferent. Les que no van lliurar, la seva font de finançament era el capítol 3, que era la taxes i ingressos. En canvi, les que van lliurar, sí que la seva font de finançament era el capítol 4, transferències corrents, que com he comentat, són les que depenen de les, si no reten, són les que queda suspesa les seus subvencions o les transferències de la Generalitat. I aquesta podria ser una causa, per tant, aquí ho deixem. En quant al personal, i analitzant totes les plantilles i la RLT, també s'ha comprovat que hi havia unes deficiències en personal. De les 9 mancomunitats, 3 mancomunitats disposaven de personal propi per dur a terme les seves tasques, i de les funcions que són exercides pels funcionaris habilitats nacionals, 8 tenien algun realitzat les funcions de secretari interventors. D'aquestes 8, 2 sí que estaven cobertes per la plaça de manera definitiva, que era la d'Alta Segarra, que era un funcionari habilitat que acumulava la Mancomunitat i l'Ajuntament de Calaf, i la de Verge dels Socors, que és la funcionari habilitat nacional de l'Ajuntament d'Hostalric. La resta estaven cobertes amb nomenaments accidentals, interins o serveis propis d'assistència. Aquesta és una altra dada rellevant, que és l'anàlisi de l'evolució i compliment dels tràmits obligatoris i preceptes per elaborar el compte general. I podem observar, i així hem tingut evidència, aquesta tendència, diguem que no és a la baixa, que hem evidenciat que hi ha 96 liquidacions del pressupost aprovades, passem d'aquestes 96 a 78 comptes informats per la Comissió Especial de Comptes, i d'aquí passem a 67 comptes aprovats pel ple i d'aquests passem a 66 comptes que han estat tramesos a la sindicatura. Per tant, podem dir que només el 85% dels comptes informats a la Comissió Especial de Comptes es van trametre a la sindicatura i, essent encara més baix, el 69% de les liquidacions aprovades es van trametre a la sindicatura de comptes. A banda de que sempre hi ha retards generalitzats amb un incompliment sistemàtic dels terminis, tant de l'informe de la Comissió Especial de Comptes, reitero, l'aprovació del propi compte general, com la tramesa a la sindicatura. I 4 d'aquestes comunitats han superat els 12 mesos en 2 dels 3 tràmits que hem revisat. En quant a la revisió del que és tot l'apartat de transparència, accés a la informació i al bon govern, s'ha detectat que de la seu electrònica només 2 disposaven de seu electrònica per la gestió telemàtica. Pel que fa al portal de transparència, només 3 mancomunitats tenien al portal ProCap tota la informació requerida, i pel que fa al registre de contractes, 5 mancomunitats no estaven donades d'alta en el registre públic de contractes de la Generalitat. Processos de dissolució que s'han analitzat.
Com heu pogut comprovar en l'informe, per un procés de dissolució requereixen 3 tràmits: l'acord de l'Assemblea de la Mancomunitat, l'informe de la Legal, de la Direcció General d'Administració Local, i la ratificació del ple de tots els municipis integrants. 3 mancomunitats van iniciar la dissolució, la de Bisaura i Lluçanès el 17, la de municipis de l'Alt Penedès el 21 i la intermunicipal de Verge dels Socors el 24. De tots aquests, com a tràmits incomplets, només la de l'Alt Penedès va completar els 3 tràmits previstos, però li falta la ratificació d'un municipi, que és la de Gelida, que comprensible o incomprensiblement va votar en contra de sortir de la... i tenen aquesta mancomunitat encallada perquè només falta, diguem, dels 10 municipis, un ha votat en contra. I llavors hi havia altres situacions administratives, que eren aquestes que m'he referit, que surten al registre del sector públic local i que nosaltres, en l'informe del Compte General, reiteradament ja fem constància que hi ha aquestes amb notació preventiva d'estat inactiu o les que estan suprimides per registre d'inactivitat. A l'apartat de recomanacions hi ha 4 recomanacions a destacar, que és una, completar les dissolucions, que creiem que les mancomunitats que han iniciat els tràmits de dissolució haurien i han de completar els procediments pendents de formalització d'extinció, que ja he reiterat els que eren, adaptar els estatuts, perquè hem detectat que hi havia algunes que no es tenien adaptats, valorant aquestes finalitats no desenvolupades i adaptar els estatuts a aquelles activitats que realment han de portar a terme. Millorar la gestió, potenciant les àrees econòmiques financeres i dotar l'òrgan interventor de recursos suficients i necessaris per complir els requisits normatius, i activar o dissoldre aquelles mancomunitats inactives a què fem referència que tenen els seus objectius o procedir a la seva dissolució o liquidació. I per últim, això sí que és en part positiu, que és des de l'inici de la fiscalització, hem detectat, i això jo crec que és positiu, que s'han tramès el 40% dels comptes que faltaven. Per tant, dels 53 que faltaven, 21 per part d'aquestes 9 mancomunitats han estat tramesos. 3 d'aquestes mancomunitats han tramès tota la informació del Compte General del període 10-22, que és la de l'Alt Urgell Meridional, la Versols i la Verge dels Socors. I en quant al cens, hi ha una mancomunitat de municipis que ha completat tot el procés de dissolució i liquidació i ja consta ser suprimida en els registres d'actor públic local de Catalunya, que és la de Verge dels Socors. I en tenim 2 més, que una ja l'he citada, que és la d'Alt Penedès, que ja té l'acord de dissolució de l'Assemblea, té l'informe de la Legal i li falta la ratificació d'un municipi que va votar en contra, que he dit que és el de Gelida. I tenim un altre, que s'ha detectat també arran d'aquest informe, que és la de Bisaura i el Lluçanès, que des del 2024 només estava formada per un municipi, que és el municipi de Montesquiu, que és on té la residència d'avis i centre de dia. Per tant, ja no té lògica que tingui una mancomunitat perquè està formada per un sol municipi. Això jo crec que és del treball, de la part positiva d'aquest treball, perquè s'han posat al dia bona part d'aquests comptes i hem intentat també que les dissolucions o les liquidacions d'aquestes entitats també es formessin part. Res més, estic a la seva disposició i moltes gràcies.